el bloc que havíem deixat en plan sandwich entremig dels que havíem organitzat, i correspondria ara substanciar el bloc relacionat amb les esmenes de política personal i funció pública, que va de l'esmena de la 32 a la 36, que ha presentat el grup parlamentari de Convergència i Unió. Per la seva defensa té la paraula la senyora Pilar Piferrer. Sí, gràcies, president. L'esmena 32 fa referència a les retribucions dels alts càrrecs. En aquesta esmena nosaltres proposem una supressió perquè per primera vegada s'inclou els alts càrrecs de la Generalitat que siguin retribuïts com el conjunt de la resta de funcionaris. Bé, aquí nosaltres discrepem perquè els conceptes retributius pels quals els alts càrrecs perceben les seves retribucions no són ni de bon tros els mateixos conceptes retributius que tenen els funcionaris. En aquest cas sembla una mica que juguem a que els alts càrrecs, potser nosaltres també ens interessaria això, però bé, en aquest cas és els alts càrrecs, juguem una mica a que tot allò bo és el que va a parar amb un govern progressista i se suposa que auster. Qui ho fa això? Els alts càrrecs del Ministeri o de l'Administració General de l'Estat, per entendre'ns, sí que és cert que tenen un nombre determinat d'alts càrrecs com subsecretaris, secretaris d'Estat i directors generals que efectivament ells tenen les seves retribucions amb els mateixos conceptes que els funcionaris i els són d'aplicació amb la normativa que tenen tot allò que és d'aplicació en els funcionaris. Però és que potser valdria la pena que féssim una lleugera comparació amb els imports. Estic parlant del BOE, de l'aprovació dels pressupostos de l'any 2007 del Butlletí Oficial de l'Estat i la llei que aprovarem nosaltres aquest any. Aquestes comparacions vindrien a ser que un director general de l'Administració General de l'Estat percep un import anual, no entro en valoracions, de 55.368 euros. En canvi, un director de la Generalitat, un director general, percep 84.985 euros. Un secretari d'Estat, que seria l'equivalent amb un secretari general de l'administració nostra, doncs percep 75.452 euros, mentre un secretari general de la Generalitat en percep 90.585. Bé, amb això què els hi vull dir? Els hi vull dir que no és d'estranyar que els alts càrrecs de l'Administració General de l'Estat, d'alguna forma, tenint en compte que els seus conceptes retributius són com els dels funcionaris, s'acullin a que aquelles millores que siguin d'aplicació als funcionaris també siguin d'aplicació amb ells. Però em sembla excessiu que als alts càrrecs de la Generalitat se'ls apliquin aquestes millores. De tal forma que si nosaltres mirem l'increment retributiu que representa si apliquem aquest article 21, els alts càrrecs de la Generalitat incrementen el seu sou amb un 5,32%, cosa que no incrementa ni de bon tros cap funcionari ni ningú de l'administració de la Generalitat. I aquest percentatge es treu si es compara el que es va aprovar en l'any 2006, en les retribucions anuals, amb el que s'aprovarà aquest 2007. El que passa és que això no és cert tampoc, i això precisament jo aquí vull fer una referència a la transparència, a la necessitat de transparència. No se sap com va ser, però el cert és que en la web que vostès van penjar a la Generalitat el juny del 2006, per no se sap quina raó, els alts càrrecs de l'administració de la Generalitat incrementen el seu sou, no sé a través de quina disposició, potser hi ha un acord de govern intern, no se sap, i incrementen les seves retribucions substancialment, de tal manera que ara el que es diu és que el percentatge d'increment retributiu no és del 5,32%, sinó del 3,55%. El que és necessari és que hi hagi transparència, perquè la nostra obligació és comparar pressupostos de la Generalitat de l'any 2006 amb el que es proposa per l'any 2007.
una cosa, simplement dir, molts dels funcionaris no incrementen ni tan sols aquest 3,55%, que segur que els alts càrrecs tots linealment incrementen. Passo amb una altra esmena, l'article 25. Es demana que se suprimeixi l'article 25 perquè fa referència a la retribució variable en funció dels objectius de determinat personal del Servei Català de la Salut, de l'Institut Català de la Salut, de l'ICAS i de les entitats autònomes comercials, a més d'altres entitats del sector públic en les quals l'administració de la Generalitat hi forma part de manera majoritària. Per què diem que se suprimeixi? Doncs bé, perquè l'Estatuto Básico del Empleado Público, que és una norma bàsica que ja està en vigor i que ens l'hem de creure tots, no solament alguna part, doncs ja fa una referència a que es desenvoluparà tot el tema d'objectius i de desenvolupament. Per tant, nosaltres proposem la supressió d'aquest article i que es faci norma quan es desenvolupi l'Estatuto Básico de l'Empleat Públic. Article 25. L'article 25 fa referència a... s'afegeixen una sèrie d'apartats en què es demana que totes aquestes retribucions variables d'alguna part del personal de tots aquests organismes doncs siguin trameses per al seu coneixement al Departament de Governació, perquè gestiona la funció pública, i al Departament d'Economia i Finances, i que a més es doni coneixement a la Comissió de la Sindicatura de Comptes. Tots hem estat en els informes de la Sindicatura de Comptes, en els quals una de les coses precisament que es feia és que es criticava o que es recomanava que no es gestionava prou bé eren aquestes retribucions d'aquests organismes. Bé, doncs ja que ha estat denunciat constantment aquesta manca de transparència de salaris d'aquests organismes, doncs justament ara amb l'anunci de la creació d'agències, d'ens instrumentals i a més amb la constatació de que, a diferència del que s'havia dit en el primer tripartit, no se n'ha suprimit cap d'aquests organismes, doncs el que demanem nosaltres és que justament aquestes retribucions variables siguin absolutament transparents, controlades, se segueixin, tinguin rigor i es donin a conèixer en aquests dos departaments, Economia, Finances i Funció Pública, o sigui, Governació, i es doni compte d'això en la Sindicatura de Comptes. L'esmena 35 és simplement una esmena tècnica que s'afegeix quan es parla d'ampliació de plantilles durant aquest any 2007. Nosaltres proposem que s'hi afegeixi que en qualsevol cas no es poden minorar aquells crèdits ampliables, perquè l'essència d'aquesta nova incorporació és que, de fet, si durant l'any 2007 s'amplien plantilles per noves necessitats, es disminuiran d'altres partides. El que nosaltres diem aquí és que no es minorin de partides de crèdits ampliables. Per últim, l'esmena 32. Diem que s'afegeixi un article 32 bis, per no dir un article 33. Una cosa que, curiosament, va desaparèixer i que nosaltres, en els pressupostos dels governs de Convergència i Unió, les teníem en el pressupost. I que nosaltres considerem que fa referència i que incrementa la transparència. I és que ha desaparegut que tot allò que representi modificacions d'assignació de complements de destinació i complements específics, és a dir, retribucions dels llocs de treball que es creen o bé que es modifiquen, tot això ha desaparegut. Per tant, no se sap què passa. Nosaltres de fet ja hem denunciat que s'han de publicar les relacions de llocs de treball, que fa molt temps que es publiquen, que hi ha un decret que obliga a aquesta publicació i, per tant, aquesta assignació de nivells i modificació de nivells amb complements específics i de destinació, doncs que torni a recuperar-se i no desaparegui de la llei de pressupostos. Amb això hauria acabat les esmenes aquestes de política de personal i funció pública. Gràcies, president. Gràcies, senyora diputada.